A Llucmajor, la brigada municipal calcula que eliminarà més de 5.000 bosses de processionària. Hi ha altres mètodes que s'usen en llocs poblats, on disparar escopetes seria perillós per les persones. Enguany ha vingut una empresa Edenma de Sant Eugeni que ha fumigat amb productes biològics. Per que va bastant bé i ara fan una repetició per ja unes setmanes que han fetes i miren de erradicar totes les bosses. Tenim les zones verdes, on allà se pot disparar més en escopeta. Els particulars que m'ho demanen que a través d'un imprès, d'una sol·licitud que se faci juntament, i després arribam, si els pins tenen les bosses altes, disparam les escopeta, i en aquelles que ja pinoteix les bosses estan baixes, tenim un sistema de destidores i les agafam les destidores. I les agafam i les posam en la bossa i ja està. Hi ha llocs que hi ha més poblat, més població i tot això, i és molt delicat amb les escopetes, però són cartutxos molt fluixos, per dir-ho molt petit, i quan surt d'espí ja és per dir-ho que és mort. Disparam uns 4 o 5.000 cartutxos a la temporada. Allà són els que disparam més, allà són els que disparam menys. Els particulars que ens meten, fan la sol·licitud per anar-hi, hi posen els cartutxos a ells, que això és normal, i res, disparam de dilluns a divendres, de les 9 a la 1. Sempre i quan tenim una autorització que ens dona la comandància de Guàrdia Civil, que hem de fer una petició, molt aproven, sempre no hem tingut cap problema d'això. Un policia local acompanya la brigada quan la zona és urbana com aquesta de Sant Verí. Tot i ser treballadors de la brigada i caçadors, disparar a la processionària s'arriba a fer feixuc. La meva afició és caçador. Ara hem caçat la temporada dels tors, i ara venim aquí a fer la campanya de processionari, per si juntament de Llucmajor. Arriba cansat perquè hi ha bastantes escopetades. Cal que pic, cal que es quiten un poc, és aquí el líquid verd, i sí, és un poc irritant, però no mata, vamos. És una experiència que t'ha d'agradar un poc i es feixuga. Es feixuga perquè no dóna a passar gust a caçar, que pegues a lo millor 50 escopetades que peguen les 200 en un dematí. En el terme més extens de Balears, la lluita contra la plaga de la processionària és especialment complicada.